les 7 del capvespre, Joan Manrell feia el crit de Joan Mas a la patrona. La tercera és la bona. Aquest pollancí de 31 anys, que va tornar a coronar el Pi de Sant Antoni, feia realitat un altre somni, interpretant l'herai de la vila que, demanant auxili a la Mare de Déu dels Àngels, alertà els pollancins que el temut dragut havia entrat al poble. Era la matinada del 31 de maig del 1550, el dia de la desgràcia. 1.500 sarraïns havien entrat a Pollença pel calor d'Esmoro, però la invasió no va ser fàcil. Els cristians es defensaren a mort, tal com va passar ahir en el simulacre, que tot i la calor extrema, tornar a omplir de barres i d'espases els llocs on fa quasi mig segle es disputaren les batalles. Minuts abans de les 7, el lloctinent entrava en silenci pel carrer Major. L'expectació era màxima. Centenars de persones esperaven ansioses el cara a cara en Joan Mas. I és que just després, Dragut, interpretat per Sebastià Salvà, lluitaria l'heroi del poble. Mare de Déu dels Àngels! Assistiu-vos! Pollancins! Alceu-vos! Que els pirates són aquí! El crit desesperat dona pas a la primera embestida entre els moros i els cristians, prop de 3.000 guerrers que es defensaren amb espases, barres i rams. Això només era el principi. Amuntau! Amuntau i respectau la festa, si no sou d'aquí, per favor! Quedaven al davant moltes batalles, com les tres que tingueren lloc al camp de futbol de Can Escarrinxo, on Joan Mas roba la bandera mora a Dragut. Al final, tal com va passar l'any 1550, els cristians tornaren a guanyar. Siempre hay el doble de moros, pero siempre ganan los cristianos, qué suerte. ¿Te has dado cuenta? Sempre m'ho guanyen, no sé per què, però sempre m'ho guanyen. I ho celebraren a dins la parròquia cantant el Te Deum per donar les gràcies a l'empar de la patrona, la Mare de Déu dels Àngels.